Hola, bon dia, què tal, com esteu, com ha anat el cap de setmana? Espero que hagi anat bé i que hàgiu provat la pàgina aquella de música que us havia provat, que us havia posat, que és bastant entretinguda i bastant divertida. I bueno, espero que l'experiència del vídeo de socials també us hagi agradat, aquella forma de treballar, veient el vídeo i preguntes sobre el vídeo i tot això. I per avui dilluns tenim feina de català i de religió, val? Bé, en teoria aquesta setmana, en teoria no, en la pràctica s'acaba ja el trimestre, val? Dimecres és el darrer dia del trimestre abans de les vacances de Pasqua, que seran unes vacances una mica estranyes i diferents, però bueno. Doncs el que farem avui a català serà la pàgina 138 i 139, que és aquesta que esteu veient aquí, i són exercicis de repassar tot el que hem vist aquest trimestre, val? Són exercicis de repassar tot allò que hem vist: S, doble S, C trencada, articles, R, doble R, val? I ara us aniré dient quins exercicis són els que hem de fer i després us adjuntaré al vídeo la tasca de religió que us ha preparat Evaristo, val? Vinga, de català, exercici 1, 2 i 3 no els farem, val? Per tant, el 3, el 2 i l'1 no els farem, d'acord? L'exercici 4 sí que serà el primer exercici que farem, que diu: posa en els buits l'article el, la, els, les, l'apòstrof, en, na, ena. Per tant, hem de completar els buits amb l'article corresponent, val? El 4 el podeu fer al llibre, val? Exercici 4 al llibre. El 5 estan parlant de comparacions, val? És tan alt com, és més alt que, o és com, val? Doncs teniu dues oracions i heu de completar les comparacions, val? N'Esmeralda tenia els ulls verds com, i poseu el que vulgueu, completeu com vulgueu. Des del campanar la ciutat es veia fosca com, val? I completeu el que vulgueu. El 5 també el podem fer posaré així millor, al llibre, val? Llibre, més o menys. El 6 hem de completar cada 8 dels que teniu aquí amb una O amb una U, val? I també el fem al llibre, val? 4, 5 i 6 de moment al llibre. Passam a l'altre costat, a la pàgina 139. Exercici 7, completa amb S o Z les paraules següents. També el podem fer no s'entén res. El podem fer al llibre. El 8 hem de completar aquesta vegada amb C trencada o doble S, val? Fixeu-vos que l'exercici 7 i l'exercici 8, un parla de la S sorda i l'altre són paraules amb S sonora, val? Recordeu, la S sorda, la que sona S de silenci, i la S sonora Z, que és la que ens tremolava per aquí una mica, per aquí, sí, a la gola, Z, val? I que pica una mica els llavis. Doncs aquí és la S sonora, val? La que sona Z, val? L'exercici 7 parla una mica de S sonora i el 8 de la S sorda, val? I després l'exercici 9, que hem de completar amb una R o doble R, que és el darrer que ja hem fet del tema, val? Que també el podeu fer al llibre. I el darrer exercici que farem serà el 10, val? Aquest on estic jo, tapant l'exercici 11, que se'n està tapant ara mateix la càmera. Aquest no el farem, val? L'exercici 11 no el farem. Farem fins al 10. I el 10 el fareu a la llibreta, val? Exercici 10, llibreta, val? Que heu d'escriure una oració amb cada significat d'aquestes paraules, val? Teniu cangur, i cangur pot ser un animal o pot ser també una persona que cuida d'un nen o d'una nena, val? Un ratolí, que és un animal, o pot ser també aquell aparell de l'ordinador que ens serveix per a dirigir el punter, val? On està la fletxita. I també teniu carta, una carta per enviar, val? O una carta d'un restaurant o una carta de jugar, val? Aquest mateix exercici o aquest exemple de carta
ja l'havien fet, val? Per tant, de català, exercicis 4, 5, 6, 7, 8 i 9 al llibre, són exercicis facilets de completar buits, i l'exercici 10 a la llibreta, d'acord? I l'exercici 11 no cal que el feu. Perquè vagi bé, podeu consultar el llibre als temes anteriors si teniu algun dubte, alguna cosa de quan posem un article o un altre, el masculí, el femení, plural, singular, esa sorda, esa sonora, i bé, aneu fent i ja està, val? I ara us deixo amb el vídeo de religió, d'acord? Adeu. Buenos días, tercero B. Vamos a hacer la última clase de religión de este trimestre y nos vamos a ir a la página 54. Venga, a ver si llego yo. Son dos trabajitos. El primero de ellos es hacer una carta, ¿vale? A alguien que haya hecho algo por nosotros y le vamos a dar las gracias y a felicitarle la Pascua, ¿de acuerdo? Y esto seguro que nos hará sentir mejores y mejor tanto a nosotros como a la persona que lo reciba, ¿de acuerdo? Lo hacéis bien bonito y después pues me enviáis la foto y lo pondré en el vídeo de estos días. Si veis vuestra carta, pues le decís a esa persona que la mire. Si es alguien de la clase, pues ya la verá, ¿de acuerdo? Aquí tenemos un ejemplo de tenemos un ejemplo de la carta o de una postal, ¿vale? Con dibujitos del mono del conejito de Pascua, los huevos, ¿vale? Que hacen como de decoración. Aquí le felicitamos la Pascua y aquí el mensaje de gratitud por algo que ha hecho por nosotros, ¿de acuerdo? ¿Sí? Bueno, los pasos. Piensa en una persona a la que quieras felicitar por algo bueno que te ha hecho, que ha hecho por ti, ¿vale? Observamos la tarjeta con un mensaje para felicitar la Pascua de Resurrección. Y después aquí como no podemos entregar la carta con un abrazo, que todos tenemos ganas de abrazarnos, pero ahora no es el momento, pues lo haremos virtualmente con el vídeo, o si es alguien que está en vuestra casa sí que se la podéis dar, ¿de acuerdo? Y el último punto del diálogo con tu clase, pues bueno, lo podéis hacer en los comentarios del vídeo, ¿de acuerdo? Lo ponéis por aquí abajo, ¿vale? En los comentarios del vídeo podéis hacer la actividad 4 de dialogar, ¿sí? Y bueno, para estos días tenemos una manualidad de hacer un huevito de Pascua, un conejo de Pascua, ¿vale? A ver si tenéis el material, que es sencillo, pero bueno, aquí nos pone goma eva. Si tenemos unas tiras de tela o de cartón, también puede servir, ¿de acuerdo? Lo podéis hacer con los papis, ¿vale? Seguid los pasos del manual y me mandáis las fotos. Mirad qué conejito más bonito que nos puede llegar a quedar, ¿eh? ¿Vale? Pues eso es todo. Hasta mañana.